Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí amb un tema tan de poca actualitat com la corrupció. Porta uns quantes dècades d'actualitat, afortunadament, així podem seguir parlant. A mi em toca sempre fer la benvinguda institucional, però com que no m'agrada parlar en el buit, no per vosaltres, sinó que jo dic coses buides, vull dir, preferia fer tres apuntets de com veig jo el tema, si em permeteu aquesta contextualització, perquè són coses que crec que ens trobem sovint i en concret amb el projecte que es presenta avui és probable que surti aquest tipus de debats. No? El primer és si calen aquest tipus d'iniciatives i si no hauríem de fer-ne una sola de cosa i de bé. Personalment crec que en el món complex, incert i altres adjectius que hi posen la gent que en saben molt, crec que val molt la pena parlar cada cop més de la paraula en anglès, el policy mix, o tenir aproximacions de portafolis on tenim moltes coses fent el mateix o suposadament fent el mateix, però que el que fan és agafar els diferents angles, les diferents qüestions, les diferents vistes, les diferents maneres d'entendre el fenomen, no ni el problema, en aquest cas és un problema, perquè no sempre estem d'acord ni amb la diagnosi ni amb la solució. Per tant, quantes més solucions tinguem, millor, i no una solució que probablement ens funciona o no ens funciona. La següent és, lligat amb això, i a més hi ha la qüestió de la participació, és un dels llocs on vinc jo, no només són qüestió de policy mix, sinó de la concurrència de diferents actors. A mi m'agrada dir-li concurrència de diferents actors més que participació, perquè a vegades en participació ens quedem amb el procés participatiu i acabem quedant-nos en el procés, i la resta és el va de menys. No? Crec que de nou, cada cop més és més important aquesta concurrència en els actors, i precisament coincidia amb el degà del col·legi en un acte del postgrau la setmana passada, el divendres, i deia que potser, la participació tal com la imaginàvem fa només 20 anys, tot i que és pràcticament fundacional, el que passa doncs el 2000, el 2003, potser sembla que la participació del poble ras no hi acabem d'arribar, o ens està costant veure quin és exactament l'impacte, sobretot pel cost que té per les persones de participar, però sí crec que tenim o comencem a tenir evidències molt fortes del paper d'aquests nous infomediaris, anem a dir-ho així, o de prescriptors, o de facilitadors, aquests nous poders. Hi ha hagut gent que li ha dit el cinquè poder, que és les xarxes organitzades, no és la societat civil organitzada, és una altra cosa, és aquestes xarxes, i que jo crec que la digitalització sí que ens ha portat a un impacte molt fort de l'entrada d'aquests actors, que, insisteixo, no són ni societat civil organitzada ni són individus a títol personal, sinó que són aquesta mena d'amics d'experts que ho fan a títol personal, però ho fan sincronitzadament, de forma distribuïda, i que agregadament, potser la seva contribució personal és molt petita, però agregadament acaba tenint un impacte molt, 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 molt gros. L'exemple que es posa sempre és a Wikipedia, però crec que en tenim milers d'altres. Per tant, la primera, el policy mix, qualsevol iniciativa que vagi en el sentit d'afrontar un fenomen, un repte, un problema, com és aquest cas, sigui benvinguda, si va més o menys sincronitzada amb les altres. Dos, la concurrència d'actors, diem-li participació, diem-li com vulgueu, però jo crec que cada cop també més rellevant. I una última, que per mi personalment és la primera, i això ho deixo per un altre debat segurament, però la necessitat, anava a dir urgent, per tant necessària i urgent, que aquestes eines en algun moment s'aturin, o aquestes iniciatives s'aturin, a pensar i a veure com estan incidint en el disseny de les institucions. Perquè si no, correm el perill d'anar posant pagats i el que no funciona aquí ja farem una altra cosa que solucioni el que no funcionava aquí, i quan aquesta nova cosa no funcioni en farem una altra que solucioni el que aquesta no aconsegueix fer i aquesta no aconseguia fer. Potser en algun moment aquestes diferents iniciatives, que si estan sincronitzades els serà més fàcil fer aquesta aturada i dir, escolteu, estàvem fent un pagat, si és que sí, mirem si aquest pagat encara és pertinent o no, o si és que no, si aquest pagat realment està fent un incís en un problema estructural de disseny, per tant, d'arquitectura. Molt bé, ara ja hem aturat la sagnia, però anem a veure quin era el problema i quina era la causa, i veiem si es pot, i ho diré d'una altra manera, més en propositiu, si es pot institucionalitzar aquella solució que de moment era perifèrica, que era un satèl·lit que orbitava al voltant d'un problema, veure si això es pot institucionalitzar i que acabi sent això, institució, el que vol dir doncs objectiu compartit, l'interès general, etc. Així veig jo aquesta jornada d'avui. Si em permetíeu, era compartir aquestes guies que a mi m'ajuden a encaixar les coses que van passant per aquesta sala, que són moltíssimes, els que tenim la sort d'estar tant aquí baix com aquí baix, perdó, aquí dalt com aquí baix, hi ha molt de gaudi veure que hi ha tota aquesta concurrència d'actors i d'iniciatives per millorar les institucions.
I d'això li passo la paraula al degà del Colpis, al Jordi Pacheco, perquè ens faci realment la inauguració. Jo només havia de dir-vos benvinguts. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la seva administració pública pel seu acolliment. Moltes gràcies a l'Oficina Antifrau per aquesta col·laboració, no? En què, diguem-ne, hi ha un objectiu compartit, que és el d'aconseguir una major integritat. I benvinguts en nom de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, del qual el Col·legi, a través de la seva Comissió de Gestió Pública, que encapçala Roger Puller, que està aquí, es farà un bon esforç. No? Pel Col·legi, totes les qüestions relacionades amb la gestió pública són troncals, no només per una qüestió òbvia de que qualsevol col·legi professional, no?, vol promocionar la seva gent, i per tant aquí també, doncs, també hi som, no? Però nosaltres ens veiem com un punt que ajuda a aquesta transformació, per això aquesta aliança de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, que ja porta un temps anant al Parlament, mirant a veure d'implementar, que d'alguna forma connecta amb aquelles comissions per la integritat, no sé si ens recordeu, de l'any 13, fem cort i fem, ja ni me'n recordo, però fem memòria una mica, la societat civil està aquí, no?, col·laborant-hi, però sobretot perquè al final cal una mica un aportar, perquè els corruptes sempre són els altres, oi? I això ens porta a que quan hi ha casos, tothom s'apunta al bombardeig, no? Ah, mira aquest que és corrupte i tal. Bueno, ja s'entén, ara som a punt d'entrar en una campanya electoral i segur que sortirà el tema de la corrupció i el tema, no? Ja és molt delicat ara parlar de casos i tal, per tant no, ho evitaré, però clar, al final ens quedem amb aquesta part, no?, de la batalla política, i ja queda com una escuma. Però realment la corrupció són els altres, o tots portem el risc de corrupció a dins? És a dir, tots tenim clara la distinció entre la integritat pública i la integritat privada? O sigui, demà ens posen en un lloc de responsabilitat? Serem capaços de gestionar-ho? No? Ja no són els altres, ja som nosaltres. I poden haver situacions dures, no? Perquè, clar, perquè coneixes gent, perquè tens amics i tens família, no? I això és complicat. Clar, els que sí que tenim més relació amb l'administració pública sí que potser tenim major, més clar, no?, on són els límits o la distinció que hi ha entre les dues ètiques, però no tothom la té. I després una cosa que crida molt l'atenció, no sé si sabeu el cas de l'Obregón. És un senyor que en plena pandèmia es va dedicar, ho faré simplificat perquè si no em diran que no hi ha temps, va. Simplificadament, val? A la pandèmia es va dedicar a rebentar bases de dades de les administracions públiques. No sé com és així, sinó que feia sol·licituds d'accés, va acabar, així no va tenir més remei. No perquè no li deixin la informació, sinó perquè no li donaven la informació en un format que li permetés el que comentava l'Ismael, no?, d'aquesta col·laboració, aquest processament. I bueno, doncs va arribar a unes conclusions que ja et dic, que més o menys venia a dir que era contractes menors. La teva probabilitat de tenir un contracte menor és molt més elevada si tens algun tipus de vinculació amb un partit polític, no un, en general. I després podem discutir si tots són iguals, això són altres discussions, però és el que va trobar. I clar, la reflexió és, ostres, tots i cadascun d'aquests contractes han passat les formalitats. Contractes menors, s'han demanat 3 pressupostos, segurament s'ha fet un informe, no?, com diu la llei, no?, que s'ha de fer un informe, haurà passat per gestió econòmica de l'organització que li passa pel davant tots els contractes, òbviament intervenció, tots sabem el que és la intervenció, no? Tots sabem el que és la intervenció, i quan té un desquadrament d'un euro en 20, doncs tot el que suposa veure què ha passat amb aquest euro en 20. No? Per tant, home, crida molt l'atenció, no?, que tenim tot un sistema formal, molt ben articulat, unes normatives que també estan molt bé, però al final, doncs no, la integritat pública queda una mica, bueno,
vulnerable. Val? Deixem-ho així, perquè tampoc és general i tampoc és sempre, eh? Però sí que van apareixent casos, no? Hi ha aquesta vulnerabilitat. I aquesta vulnerabilitat, en part, també ve, i això lligo amb el FERA, comentàvem abans, no? Amb el Fòrum per la Reforma d'Administració Pública, en què el col·legi també hi està involucrat, prové d'una visió molt burocràtica del funcionament de les nostres administracions. Vostè porti'm els papers, mentre jo quedi, no? Jo pugui dir, escolti'm, tots els papers estaven bé, d'acord? Ja està. Jo quedo tranquil i vostè tira endavant. Després, el que passa en la realitat, l'impacte social, això ja... No? Ja no és el meu problema. I això és un mal que tenen les administracions i, en part, el projecte aquest respon a aquesta necessitat. De dir, necessitem una mirada externa, una mirada ciutadana, per això aquesta idea de participació en el projecte, una mirada ciutadana que sigui capaç de detectar coses. No? Tots detectem coses i quan detectem coses, doncs, què fem? No es tracta d'escampar tuits, no? Ah, a mi em sembla que tal, no? Sinó, però, bueno, hi ha uns mecanismes també antifrau que estan organitzats més o menys, però a vegades hi ha un gran desconeixement o a vegades doncs, no sabem ben bé com fer-ho, no? I tantes coses també per protegir-nos, perquè és molt perillós dir jo crec que he topat amb un cas de corrupció, no? Això és, en fi... Això, qui ho ha experimentat sap el que és, i no és fàcil. Per tant, una mica, ja per concloent, la idea és aquesta. La idea és participar en aquest projecte europeu, en el marc de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, com una peça més per la transformació de les nostres administracions públiques, com una peça més, al final, en definitiva, de donar un bon ús dels nostres recursos públics i, per tant, de potenciar el benestar de la gent. I, Olinda, que et toca a tu. Moltes gràcies. En nom de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que participa en aquest projecte i en el meu propi, la veritat és que és un plaer poder compartir aquesta taula inaugural amb el director de l'Escola d'Administració Pública, l'Ismael Penya, i amb el degà del Col·legi, aviam si ho sé dir, del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i Sociologia, el Jordi Pacheco. Com sabeu, l'Oficina Antifrau de Catalunya elabora cada dos anys un baròmetre de percepció de la corrupció. I d'aquest baròmetre voldria destacar només tres dades. Voldria destacar que el 80% dels enquestats considera que a Catalunya hi ha molta o bastanta corrupció. D'aquest 80%, el 82% també considera que la corrupció és un problema greu o molt greu. I la tercera dada, que va molt relacionada amb el projecte que avui es presenta, és que l'activitat pública on es considera que està més estesa la corrupció és en la contractació pública. Per tant, davant d'aquest escenari, bueno, val a dir també que quan es parla de percepció de la corrupció sí que hi ha consens en considerar que efectes a confiança ciutadana tan perjudicial és la corrupció efectiva com la percepció de la corrupció. Per tant, és molt important intentar revertir aquesta percepció de la corrupció i projectes com aquest, com l'Imonitor, que té com a objectiu combatre la corrupció i el frau en l'àmbit de la contractació pública a través d'aquesta participació ciutadana, aquesta monitorització d'aquesta política pública pels ciutadans, és un projecte que cal afegir tots aquells instruments i projectes de lluita contra la corrupció i que han d'ajudar a revertir aquesta percepció de la corrupció. També aquest projecte, jo crec que hi ha dues idees clau en aquest projecte europeu. Un és que incideix en temes de prevenció, en tant en quant l'objectiu és identificar riscos de corrupció. I quan identifica riscos de corrupció és quan pots incidir en minimitzar que aquest risc es converteixi efectivament en corrupció o inclús evitar-lo. D'altra banda, la prevenció és, juntament amb la investigació, com sabeu, també un dels pilars fonamentals i un dels objectius i finalitats de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Per tant, prevenció per un cantó. I també una altra idea clau és que és un projecte que té com a base la col·laboració. La col·laboració entesa com un d'aquests principis de la bona governança pública,
juntament amb la transparència, amb la participació, amb l'integritat, amb el retiment de comptes. I aquesta col·laboració, en el cas d'aquest projecte, es manifesta tant col·laboració ciutadana, que seran tots els ciutadans que participin en el projecte i que es convertiran en aquest sentit en socis, en partners dels poders públics en aquesta identificació dels riscos de corrupció. Hi ha una col·laboració també de la societat civil organitzada a través de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, de qual el Colpis n'és membre. I hi ha una altra vessant de col·laboració també que seria més institucional, amb totes les institucions que a nivell europeu participen en aquest projecte. Per tant, des del punt de vista de prevenció, des del punt de vista de col·laboració, des de l'Oficina Antifrau de Catalunya, es considera que aquest és un projecte clau per revertir aquesta percepció de la corrupció, per millorar la qualitat institucional i, en definitiva, per incrementar aquesta confiança ciutadana en les institucions tan important per poder tenir aquesta qualitat democràtica. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Continuem amb l'activitat tal com teníem previst després de les salutacions de les institucions. Passarem ara a presentar el que és el projecte en si, l'Immonitor. Alguns de vosaltres us heu ofert com a monitors, com a voluntaris per a la fase següent del projecte, passar després d'una formació a analitzar alguns contractes públics, doncs especialment benvinguts i benvingudes si és el vostre cas, i la resta de participants que teniu interès en la matèria, dir-vos que encara sou a temps d'afegir-vos a aquesta colla de monitors que continuarà el projecte a partir d'ara. De fet, avui és la posada de llarg en públic del projecte i, per tant, abans que res volíem explicar-vos-ho. I ho farà la Pilar Rodríguez, ella és politòloga, col·legiada, experta en projectes europeus i la project manager de l'Immonitor a Catalunya per encàrrec del col·legi. Per tant, jo li demanaria, Pilar, ens fa 5 cèntims del projecte Immonitor. Molt bé. Gràcies, Antoni. Bona tarda. Se sent bé? Doncs, com deia l'Antoni, us explicaré una mica del projecte. De fet, anteriorment a la presentació ens han donat algunes pinzellades. Hi ha com algú de que... Ara se sent millor? Sí. D'acord. Doncs us donem una mica de pinzellades d'acabar el projecte. Si voleu... el micròfon aquest, potser canvio, no? Desconnecto aquest, potser és aquest, És... Sí? Ara? Millor? Ara no se sent? Sí? No, no se sent, ara no se sent. Crec que és aquest micròfon el que no va bé. Pots connectar, és que no funciona. Hola? Hola? Les forces de pau no les vull puntejar. Esforços per la intel·ligència.
Ara em sentiu millor? Perfecte. Doncs recapitulem. Doncs, bueno, bona tarda. La idea és donar una mica de pinzellades, acabar el projecte iMonitor, perquè és molt detallat i aleshores, si esteu més interessats, com comentava l'iMonitor, l'Antoni, teniu l'oportunitat de participar en un curs, que ara l'explicarem una mica en més detall, per saber una mica d'acabar més el projecte i per conèixer també què entenem per corrupció, quins són els casos de corrupció a l'administració pública, quins mecanismes s'utilitzen i per testejar aquesta metodologia de l'iMonitor en casos reals. Aleshores, el projecte està finançat per la Comissió Europea, pel programa que es diu Fons de Seguretat Interna, adreçat a la corrupció. És un projecte que hi participen 7 socis de 5 països diferents. Aquí teniu una mica els logos. Us diré, m'he fet una xuleta i us diré exactament els noms perquè són una mica complicats de traduir. Però bàsicament està organitzat per una entitat a Hongria, que és l'Institut de Transparència. Després tenim també un soci a Lituània, que és l'Oficina de Transparència Internacional, a la Societat Acadèmica de Romania, l'Agència Nacional d'Integritat de Romania també, una associació que es diu Monitor, que porta tot el tema de seguiment de la corrupció a Itàlia, i a Catalunya tenim dos socis, l'Oficina Antifrau i el COLPIS, el Col·legi de Professionals de la Ciència Política i la Sociologia. Ahir, com comentàvem, també amb la col·laboració activa de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, que de fet és el lligam dels que va donar peu a que el COLPIS participés en aquest projecte perquè ells estaven involucrats en aquesta idea i van convidar el COLPIS perquè participés en aquest projecte. Per tant, hi som aquí gràcies a l'Observatori, de fet. Doncs aquest és el marc, no? Però què entenem per corrupció, no? Podem entendre moltes coses de corrupció, però el projecte es focalitza en una idea, en una conceptualització de corrupció. I quina és? És afavorir una determinada empresa, pròpiament sense que es doni compte que estem afavorint aquesta empresa. Com comentàvem a la introducció, tenim tota una normativa legal que facilita que tu presentes uns informes, els informes estan correctes, per tant aquí no hi hauria cap tipus de corrupció, perquè tenim aquests informes que diuen que estan bé. Però, a banda d'això, la corrupció es tracta d'això. Com afavorir una determinada empresa sense que ningú es doni compte? I, òbviament, tenim diferents mecanismes. I el projecte focalitza en analitzar aquests diferents mecanismes. Bàsicament tenim aquests. Doncs, òbviament, evitar la competència, a adaptar els requeriments tècnics i financers a les necessitats d'aquesta empresa, és a dir, fem una contractació pública adaptada a una determinada empresa i també, òbviament, a facilitar informació privilegiada. És a dir, sabem, donem aquesta informació a l'empresa que nosaltres volem afavorir i li donem aquesta informació perquè la seva proposta s'adequi a totalment al que volem. I aleshores, a partir d'aquesta idea de corrupció, què és el que pren el projecte, no? Doncs combatre aquesta corrupció i afavorir el que seria la participació de la ciutadania per fer aquest control. Ho comentàvem a la presentació. La idea és, no només, òbviament, no es tracta, és que se'm posa per aquí, no se sent, no es tracta de que la ciutadania assumeixi un rol de control o d'assumir tasques que hauria de fer els òrgans competents de control d'administració, sinó que hi hagi un mecanisme de participació i de col·laboració conjunta entre l'administració pública i la ciutadania, amb aquest objectiu de capacitar i empoderar a la ciutadania en aquesta lluita contra la corrupció. Aquesta és la idea del projecte. És a dir, quan pensem que volem que la ciutadania faci alguna cosa, no estem dient que l'administració no ha de fer res, sinó amb aquest binomi de col·laboració i de teixir xarxes entre la ciutadania i l'administració pública. Per tant,
amb aquesta supervisió cívica, nosaltres hem traduït supervisió cívica, li podíem haver dit d'una altra manera, també li podíem haver dit monitoratge, però bueno, creiem que s'ajustava una mica més al que és el dia a dia i el llenguatge a nivell de català, el que seria la supervisió cívica, no? I què s'entén per supervisió cívica? Doncs aquest empoderament de la ciutadania perquè faci aquest control, aquesta informació, que demani informació a l'administració pública, que estigui a la UAID de quins contractes hi ha i dotar de mecanismes reals perquè la ciutadania sigui capaç de dur a terme aquest seguiment i, òbviament, per informar posteriorment. Aleshores, aquí hem identificat uns caràcters o requisits d'aquesta supervisió cívica. Doncs, per exemple, els guardians, no?, dels recursos públics. És a dir, la ciutadania és la que està al contacte amb el dia a dia. Per exemple, si hi ha un contracte públic per fer un parc en una localitat, la gent pot anar a aquest parc i sap si s'estan complint o no aquests requisits al contracte. És a dir, si el contracte havien dit que havia de ser un parc amb arbres i realment una persona va i resulta que no hi ha cap arbre, que és un tros de ciment, doncs home, aquí ha passat alguna cosa, no? Per tant, aquesta detecció del dia a dia és com similar als telèfons aquests del civisme, no? És a dir, detectar en el nostre dia a dia casuístiques o situacions de risc i informar, d'acord? Sobretot aquesta idea d'informar i d'empoderament, de que la ciutadania té aquesta capacitat per empoderar i informar. També promoure la transparència, com comentàvem, és a dir, la ciutadania té la capacitat i el dret per demanar informació i l'administració pública té el dret d'oferir aquesta informació i aquesta transparència a l'hora dels contractes. Perquè sobretot això ho veurem més tard, però en la contractació pública, no sé si coneixeu molt o no els processos de contractació pública, a nivell de la licitació, de presentació d'un contracte, és fàcil, relativament fàcil, el que seria la informació prèvia. És a dir, surt una contractació i això està públic i tu veus quins són els requisits que demanen, quines tasques s'han de fer i quines activitats s'han de fer. Però una vegada està adjudicat aquest contracte, el procés d'execució o d'implementació d'aquest contracte pràcticament és impossible obtenir informació si tu no vas darrere o fas un requeriment per obtenir aquesta informació. I tot i així, serà molt difícil que obtinguis informació a temps o tota la informació que tu estaves demanant. I aquest és on el projecte iMonitor focalitza. És a dir, el projecte iMonitor no focalitza, no treballa tant en la primera fase d'informació pública, sinó que treballa sobretot en aquesta part d'execució, d'implementació, perquè és on en trobem, on hi ha més problemes a l'hora de riscos, de corrupció o irregularitats. També defensar la comunitat, és a dir, teixim xarxes de col·laboració de la ciutadania, empoderem la ciutadania. Informar sobre problemes, és el que comentava abans. La ciutadania no som actius passius, hem de ser actius també, perquè també tenim responsabilitats, perquè la contractació pública, recordem que en principi el que permet és transformar uns recursos públics en béns, serveis o infraestructures en benefici de la pròpia comunitat. Per tant, nosaltres, si detectem algun problema, hem de tenir aquesta capacitat i aquest empoderament d'informar. I també doncs, amb aquesta col·laboració que ja hem comentat de teixir xarxes i mobilitzar la consciència pública, no?, que comentàvem abans l'Ònia, doncs, aquesta percepció de la corrupció. Per tant, si es creen xarxes de persones que són capaces d'identificar problemes o riscos de corrupció en determinats contractes o àrees, això genera que es vagi creixent aquest empoderament, aquestes xarxes de col·laboració i aquest civisme en la contractació pública. Per tant, aquesta seria la figura de la supervisió cívica. Per tant, com aterrem això en el projecte? Doncs el projecte, la metodologia que té, és una mica simple, però molt complicada alhora.
Aleshores, bàsicament tenim tres conceptes, que és la selecció, la supervisió i la informació, que dèiem. És a dir, la selecció. Per tant, hem de ser capaços d'identificar contractes que tinguin riscos de corrupció. Després veurem com ho fem. Supervisar, perquè la ciutadania serà capaç de monitoritzar i fer un seguiment d'aquests contractes. Informar, perquè què fem una vegada tenim aquesta informació? Doncs com tenim aquesta col·laboració amb l'administració pública, el que fa la ciutadania és reportar aquests informes als òrgans competents, i els òrgans competents tindran aquesta informació i analitzaran més profundament si realment és un cas de corrupció, si poden, és necessari algun tipus d'auditoria o cal alguna acció concreta per tractar aquest cas en concret. I aquestes són les activitats, o sigui, aquesta metodologia l'aterrem en què ja s'ha desenvolupat una plataforma Open Tender, on en realitat és una base de dades que hi ha com contractes, després ho veurem, de pràcticament tots els països europeus. Ara no sé exactament quants contractes hi ha, però em sembla que hi ha com més de 1.000 contractes. Bueno, la idea és que la ciutadania pugui accedir a aquesta base de dades i identificar contractes. Després, la construcció de xarxes. Com comentàvem, el consorci està creat per diferents entitats a nivell europeu i la idea és que aquestes entitats involucrin a la societat civil, organitzacions a diferents àmbits, perquè treballin aquesta percepció de la corrupció i treballin aquesta identificació i supervisió de la corrupció. Hi ha una formació. Com us comentàvem, es farà una formació per capacitar la ciutadania de la metodologia iMonitor i la ciutadania pugui, tots vosaltres, pugueu accedir a l'Open Tender, identificar contractes i fer aquest seguiment, aquesta supervisió per vosaltres mateixos. I després és una plantilla d'informes, perquè aquesta informació que s'ha detectat amb aquests treballs que vosaltres heu fet, la idea és que es traslladi en un informe i que aquest informe es pugui enviar a les autoritats competents de forma automàtica. D'acord? Aquesta és la pàgina Open Tender. El podeu buscar a Google, opentender.eu, i us sortirà. I el que fa la pàgina és avaluar la integritat dels contractes. I dic la integritat i no la corrupció, perquè els indicadors que treballa el projecte focalitza en la integritat, perquè aquest és l'objectiu de fet del projecte. O sigui, és avaluar la integritat de la contractació pública. És a dir, quan més integritat, menys corrupció hi ha i viceversa. Però no hi ha indicadors de corrupció, hi ha indicadors d'integritat i transparència, que són els que treballa el projecte iMonitor. Aquí teniu aquests indicadors, quan podeu entrar a la pàgina web i cercar la informació. I com us comentava, són indicadors per valorar el nivell de risc de corrupció a través de la integritat i la transparència dels contractes. Per tant, tindríem en un contracte determinat, tenim l'òrgan de contractació, que seria l'administració pública que oferta un determinat contracte, i tenim l'empresa proveïdora que vol oferir aquest servei. I el que analitzem és l'enllaç, que abans a la inauguració ho hem vist, no? Aquest enllaç entre una empresa i la contractació pública. Pot haver-hi enllaços de diferents motius. Pot ser polític, personal, empresarial o del que sigui. Hi ha molts. Per tant, analitzem si hi ha algun tipus d'enllaç. I a partir d'aquí tenim indicadors de risc. Indicadors de risc de la pròpia licitació, de la informació, si realment aporta tota la informació necessària, si compleix amb la normativa, si està visible i és pública. I a nivell de l'empresa, doncs, tenim indicadors de risc de l'empresa proveïdora, és a dir, hi ha algun tipus d'enllaç que resulta que és el cosí o el marit o la dona d'algun polític que treballa a la contractació pública,
o hi ha, per exemple, algun tipus de relació empresarial, o resulta que és una empresa fantasma. I després tenim indicadors de risc de l'òrgan de contractació de la pròpia administració pública que llença aquest contracte. I, com deia, aquests indicadors de connexions, quines connexions hi ha? Aquests són els indicadors que treballa el projecte. I com us comentava, es farà un curs de capacitació d'aquesta metodologia. Es treballarà presencialment, però també donarem la possibilitat que es faci online, es faran streams, perquè sabem que molts de vosaltres que us heu apuntat al curs no esteu a prop de Barcelona o teniu dificultats per assistir presencialment, per tant, es farà a híbrid, presencial i en streaming, i en els mesos d'abril, maig i juny. Aleshores, el curs consisteix en dos mòduls, que és el mòdul 1 i el mòdul 2, en els quals explicarem el marc de l'administració pública des del punt de vista de la contractació i analitzarem la metodologia e-monitor. És a dir, tot això que us he resumit breument, tots aquests indicadors i tots aquests informes que us he indicat, els presentarem per vosaltres, els conegueu i els pugueu implementar i utilitzar diàriament. D'acord? I després, una vegada tingueu aquesta capacitació, aquesta formació, el que farem és que hem seleccionat uns 1.000 contractes conjuntament amb l'oficina antifrau i us donarem aquests informes, aquests contractes, i vosaltres els haureu de supervisar seguint aquesta metodologia. És a dir, el curs no és teòric. Òbviament teniu una part dels mòduls que és teòrica perquè conegueu una mica aquest context. Però la idea és que implementeu aquest coneixement, aquests informes, aquesta metodologia en casos reals de corrupció. I després, a través de l'oficina antifrau, es farà un mòdul 3 opcional per a aquelles persones que ja teniu un coneixement elevat a la contractació pública, d'acord? Perquè aneu una mica més enllà, d'acord? Aquí serà una conceptualització més profunda i més especialitzada, d'acord? Aleshores, si algú de vosaltres que està interessat però ja té coneixement sobre l'administració pública o està treballant a l'administració pública, doncs fent aquest mòdul opcional tindreu més informació, que es treballarà coses molt concretes i especialitzades. Aquí us he deixat una mica el que seria la temàtica perquè conegueu una mica de què seria. Per exemple, el mòdul 1, que és una mica d'introducció, sobretot destacar que hi haurà un cas d'estudi real, que també s'ha ofert a partir de l'oficina d'antifrau, que presentarà un cas real de corrupció també identificat a través de la ciutadania, no? Perquè la idea és que no hi hagi un cas de corrupció que podem trobar a qualsevol diari, sinó que sigui un cas de corrupció en el qual l'oficina ja ha detectat, que ha treballat i que té informació i que també s'hagi identificat una mica a través d'aquest mecanisme de, a través de la ciutadania, d'acord? Perquè conegueu com funciona. I després el mòdul 2, doncs, serà bàsicament conèixer la metodologia e-monitor. I el seguiment dels contractes, que seria la quarta part de la formació, doncs serà aplicat aquest informe. I aquí us he explicat una mica les fases en les quals es basa aquest informe, que és la informació, seleccionar el contracte que voleu fer a partir d'aquests 20 contractes que nosaltres ja hem seleccionat i fer aquest seguiment in situ. D'acord? Per tant, haureu de contactar amb l'administració pública, potser haureu d'anar a un hospital, potser haureu d'anar a un parc, potser haureu de buscar informació per diferents fonts. I després aquesta informació que haureu treballat a partir de les pautes que us donarem d'aquesta metodologia i monitor serà elaborar aquest informe i enviar aquest informe. I aquest resultat, aquest informe, l'analitzarem i si veiem i identifiquem que realment es tracta d'un cas de corrupció o d'irregularitats, el traslladarem a les autoritats competents perquè facin les gestions oportunes per tractar aquest tema, d'acord?
Per tant, no només es tracta d'un cas de formació, sinó que contribuireu a la identificació de casos reals de corrupció perquè les autoritats competents puguin actuar. I fins aquí una mica breument el que seria aquest projecte, que és molt, molt tècnic en algunes parts, i espero que hagi quedat una mica clar. Si no, podeu fer alguna pregunta, si teniu alguna. Potser, com que l'objecte d'avui era només fer la presentació i amb els que us heu inscrit com a voluntaris tindrem moltes ocasions de continuar-ne parlant i de sotmetre'ns a qualsevol pregunta o dubte que tingueu, de moment ho deixem aquí i sapigueu que per això la Pilar, si la voleu contactar, estarà a la sala, a la vostra disposició, i que a partir de la setmana que ve els inscrits rebeu comunicacions i estarem en contacte. Per tant, gràcies Pilar per fer-nos aquesta pinzellada de l'eMonitor. I ara, si us sembla, passem a la segona part de l'acte, que és un debat ja amb experts en el tema, els quals convido a pujar. Si preneu lloc. Continuem, doncs. Ens semblava que havíem de començar ja a entrar en matèria, si més no posant alguns temes sobre la taula i demanant l'opinió de gent que coneix els processos de contractació, l'administració pública, els riscos. Amb aquesta finalitat hem convidat tres experts que passo a presentar. Tenim per un cantó en Bruno González, a la meva dreta, cap de l'equip d'anàlisi de dades de l'Oficina Antifrau. Ell és jurista. Permeteu un moment. Llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, també té cursos d'enginyeria de telecomunicacions. Va començar exercint d'advocat, després va incorporar-se al sector públic local sent secretari general dels ajuntaments de Molins de Rei i d'Esparreguera, i des de 2008 és funcionari d'administració local amb habilitació de caràcter estatal. Bé, el cas important és que el 2010 s'incorpora a l'Oficina Antifrau de Catalunya, on és aquest cap d'àrea de la direcció d'anàlisi. Havia estat també una temporada director d'anàlisi i ha representat l'oficina en diferents projectes nacionals i europeus com el que avui ens ocupa. Per altra banda, tenim també en Joan Bosch, a la dreta de tot, cap de l'àrea de contractació del Consorci Local Red. En Joan és llicenciat en Dret, també en Filologia Catalana, màster en Administració i Govern Electrònic i màster en Contractació Pública. I a la meva esquerra, last but not least, la Beni Savall, que ve en representació de l'Observatori Català contra la Corrupció. Va ser advocada en exercici, porta 20 anys a l'administració, 15 dels quals com a tècnic especialista en contractació i sobretot en el món de la Generalitat, tot i que actualment està a l'Ajuntament de Sant Cugat. Per tant, tenim experts en el món local, en la Generalitat, en els òrgans de seguiment d'aquests temes. Podem fer un bon debat amb tots ells. Hem convingut que partirem de tres preguntes i després al final deixarem temps perquè pugueu fer les vostres i les vostres reflexions. Però d'entrada, perquè situem la temàtica, els proposem la primera pregunta, amb 5 minuts per cada un per situar-vos, i la pregunta és: com estem a nivell de país, el país, el petit, el gran, el que vulgueu, en qüestió d'integritat de la contractació pública?
quins problemes solen haver-hi i, si voleu, quins efectes tenen les males pràctiques. Podem anar variant l'ordre. Si et sembla, comences tu, Beni, aquesta primera pregunta. Endavant. Aviam. No sé. Han millorat moltíssim les coses com siguin, almenys des que jo porto treballant amb aquest tema. Ha millorat perquè hi ha molta més transparència, perquè ara es publiquen les actes de les meses, es publiquen els informes tècnics, coses que abans no es publicaven. I especialment ha millorat molt la contractació electrònica. La contractació electrònica fa que tota la documentació que es presenta tingui traçabilitat, per tant, aquells dubtes que hi havia abans amb els sobres, amb paper, que es guardaven en un armari tancat amb clau o no, o aquesta mena de coses, tot això ara ja no es dona. I una tercera cosa que també crec que s'ha millorat molt és que les empreses que fa anys mai plantejaven recursos, vull dir, hi havia empreses que llegien els plecs i dient ui, això no d'allò, però bueno, no es presentaven i ja està. Ara la majoria d'empreses han perdut aquesta por, no només les grans, que aquestes ja ho feien una mica, sinó que quan veuen coses que no d'allò es presenten recursos. Problemes. Jo crec que els problemes actualment que hi ha més importants, un d'ells és en alguns sectors hi ha manca de competència, és a dir, l'administració licita un d'allò i se't presenta una oferta i a vegades cap. Hi ha aquesta manca de competència, a vegades senzillament perquè són sectors que no tenen tanta empresa, però altres vegades perquè hi ha empreses que s'ho parlen i diuen jo em presentaré en aquesta zona i tu en aquella. I llavors no hi ha competència. Això implica que l'administració corresponent, perquè no li quedi el contracte de zero o perquè llavors a vegades hagi d'augmentar per sobre del que faria o preus o tal, perquè si no, no se li presenten, no se li presenta ningú. I com ja el projecte ha dit molt bé, una gran manca de seguiment a les fases d'execució. És a dir, començant per la pròpia administració, les fases d'execució costa de seguir-la i que seria un més de la segona pregunta, perquè en la majoria d'administracions falta personal i falta personal especialitzat. És a dir, moltes vegades el responsable del contracte que ha de fer el seguiment de l'execució en sap fins on en sap. I llavors, pues, si l'empresa li diu no, això està bé i això s'ha de fer així, pues, ell diu, pues, serà així. I els tècnics de contractació també, en molts casos, també falta molta especialització. Vull dir, la Generalitat, per no anar més lluny, pot tècnic de contractació, ni cal que sigui llicenciat en dret. És a dir, un llicenciat, no vull despreciar res, no? En història de l'art, pot ser un tècnic de contractació. Clar, això fa que ja sabem que s'aprèn amb la pràctica, perquè jo he conegut tècnics que no són llicenciats en dret i que poden donar lliçons a 27.000 juristes, però parteixen d'una base més justa i llavors necessiten molt més temps i poder també és més fàcil. Després, un altre dels problemes que crec que hi ha en la contractació és els contractes negociats, els negociats per exclusivitat. Vull dir, és un problema, especialment en el món de la informàtica, en el món de tal, que tu compres un programa i t'has de menjar sí o sí determinada empresa durant els anys de vida d'aquell programa. Això jo crec que una de les maneres que podria d'allò és fent contractes que ara la llei t'ho permet més llargs i per tant tu ja contractes quan licites ja se't poden presentar empreses al conjunt, al programa i als 10 anys de vida d'aquell programa, però bueno, no passa massa. I l'altre problema molt gran també crec jo és unes modificacions contínues de la llei. La llei de contractació es modifica 3, 4, 5, 6 vegades cada any. Això complica molt la vida als tècnics, però els hi complica, des del meu punt de vista, molt més la vida a les empreses petites o mitjanes. Una empresa gran té equips de juristes i tal que la tenen al dia, que li diuen això ara no, ara els criteris d'adjudicació van cap allà, no sé què. Una empresa petita o mitjana no té aquests equips. I llavors a l'hora que vol presentar una oferta, ella fa com ha anat fent
I moltes vegades se l'ha d'excloure perquè no està actualitzada. Per mi, aquests són els problemes més importants de la contractació avui. Gràcies i gràcies per cenyir-te el temps. Bruno. Moltes gràcies. M'ha encantat la teva intervenció. Moltíssimes gràcies perquè és molt tècnica. A més, em sento interpel·lat perquè jo he fet des de la posició de secretari d'Ajuntament, doncs, contractació, i des de l'oficina, doncs, en la Direcció d'Anàlisi i Investigació, on he estat treballant molts anys abans de dedicar-me al tema del projecte de dades, també molta contractació. I per tant, apuntaré un parell d'idees a partir de coses que has dit. Deies que hi ha un dèficit en la part de seguiment d'execució dels contractes. Absolutament d'acord. I jo tinc un diagnosi, és una percepció personal, de per què això passa, a més de les raons que tu has plantejat. La contractació, històricament, és una cosa de juristes. Els juristes han dissenyat la llei de contractes, els que l'apliquen són de formació jurídica i, per tant, una vegada que s'ha adjudicat el contracte, la part més jurídica, el que és mirar el compliment de la llei, ja està. I, per tant, la resta és cosa de la intervenció que s'ocupa dels calés i dels tècnics del servei gestor, que miren si s'han fet bé les coses o no. I els juristes ja, d'alguna manera, es queden fora d'aquest circuit de contractació i obliden una cosa molt, molt important, que jo he defensat moltes vegades i fins i tot vaig tenir l'ocasió de participar en un manual de la Federació de Municipis, sobre integritat en la contractació. Em va tocar fer la part, el capítol dedicat a execució dels contractes. El moment d'execució dels contractes és quan s'ha de produir una cosa importantíssima i que no se li presta prou atenció, que és la transferència de coneixement. Si l'administració fa un bon seguiment, està mirant, està supervisant correctament l'execució del contracte, és quan aprèn. No es pot presumir que els funcionaris sàpiguen de tot. Han de saber de lo que els tocava saber per superar l'oposició, però de la implementació d'una xarxa de comunicacions dins d'una administració, sigui un petit municipi o sigui la Generalitat, doncs, bueno, sí, hi ha enginyers de telecomunicacions, però l'aplicació pràctica, això ho veuen, si fan aquest seguiment. I en la mesura en què no es destinen prou recursos i l'execució és una cosa que ja és cosa dels pocs tècnics que hi ha i de la intervenció que ha de pagar les factures, doncs es perd l'oportunitat d'adquirir i de guanyar aquest coneixement i de que es produeixi aquesta transferència de tecnologia i de coneixement del sector privat, que al final és qui la té, cap a l'administració pública. I això és un cercle viciós quan no es produeix aquesta transferència i virtuós si es produeix. A mesura que l'administració té gent que en sap, cada vegada està més en condicions d'exigir la millor prestació pel millor preu. I per tant, aquest és una bona pràctica desitjable que s'ha d'impulsar i un dèficit quan no es produeix aquest fenomen molt important. Per tant, gràcies per donar-me l'oportunitat d'apuntar això, que jo crec que és un element molt important. Segona idea que voldria apuntar, de les que portava aquí escrites, és la idea de complexitat. Ja l'has apuntat tu també. La contractació és complexa no només perquè canvia constantment la llei. Jo una vegada, ja fa molts anys, vaig fer un llistat de totes les versions de l'antiga llei de contractes de les administracions públiques i hi havia, bueno, desenes i desenes de canvi, fins i tot hi havia una versió de la llei que havia tingut una vigència de 3 dies. Havien modificat un article i 3 dies després s'havien modificat un altre article. Això és una absoluta bogeria. Però la idea important és la contractació més enllà d'aquesta constant modificació normativa és intrínsecament complexa i això és molt important perquè s'ha de fer front a aquesta complexitat. Quan es parla de corrupció tenim tendència a voler fer una lectura o trobar unes respostes en termes de bons i dolents i en els casos de delictes vinculats a la corrupció, doncs això està clar, quan hi ha hagut un suborn, quan hi ha algú que l'han enxampat als Mossos d'Esquadra i tenen la foto que se li dona un sobre o que rep un maletí, doncs això sí que està clar. Però hi ha molts casos de, el que podríem dir, zones grises, d'aquesta corrupció que no és constitutiva de delictes, que és amb la que, i sobre la qual actua l'Oficina Antifrau de Catalunya. L'Oficina Antifrau no investiga delictes, no podem investigar delictes. Quan detectem coses que podrien ser delictes, hem de traspassar l'assumpte a la Fiscalia i llavors hi ha una investigació penal. I nosaltres ens movem en aquesta zona grisa on la complexitat, hi ha un conflicte d'interessos, hi ha una mala praxis, hi ha tot aquest tipus de situacions
quadren amb la definició, diguem, acadèmica o fins i tot internacional de corrupció, qualsevol abús d'una posició pública per obtenir un benefici privat, però no quadra amb les definicions del Codi Penal de lo que és un suborn, de lo que és un tràfic d'influències, de lo que és una negociació prohibida. Per tant, aquesta zona grisa és l'àmbit on aquesta complexitat es manifesta i per això és important fer primer pedagogia, perquè ningú no es pensi que això de la corrupció i amb bons i dolents és fàcil, o està bé o està malament, i dos, desenvolupar estratègies, i aquest projecte iMonitor és una d'elles, que permeti empoderar, capacitar, aquí la societat civil, tots els voluntaris que s'han apuntat, per poder fer front a aquestes situacions complexes i poder fer front a una de les coses, i amb això acabarem, estic passant del temps, una de les dades del baròmetre que citava la nostra directora adjunta era precisament la dificultat que té la majoria dels enquestats per identificar situacions de corrupció, per dir això sí que és corrupció, això no ho és. Per què? Perquè la situació és complexa, s'ha de posar remei a aquest dèficit o donar eines per poder fer front a aquesta complexitat. Gràcies. Joan Bosch. Gràcies. Soc el tercer, segur que diré coses que ja s'han dit, intentaré dir-les d'una manera diferent per no avorrir-vos. Bé, a mi no m'agrada, perquè jo fa molts anys que em dedico a la contractació, però si parlem de pràctiques irregulars, doncs no ens queda més remei que admetre que la contractació pública és un àmbit de risc inqüestionable i com deia el degà, les pràctiques no íntegres sovint són difícils de detectar. Per això la llei de contractes del sector públic ens obliga expressament a prendre mesures per lluitar contra el frau, la corrupció, el favoritisme, etcètera, etcètera. Ja ho han dit els meus companys i també ho ha dit la Pilar, els problemes sobretot es troben en les fases prèvia a l'adjudicació, prèvia a la licitació i en la fase posterior. És a dir, sobre aquestes fases, en aquestes fases, en les plataformes públiques hi ha molta informació. En la fase prèvia, més enllà d'informes de necessitat, memòries justificatives molt sintètiques, i en les fases d'execució, doncs, si n'hi ha, es publiquen les pròrrogues i les modificacions i poc més. Si no és corrupció, un problema tan o més greu que la corrupció és la ineficiència. Contractar serveis inadequats o innecessaris, tolerar compliments o tolerar execucions del contracte incomplertes o defectuoses, i sobretot, no s'ha dit, aprofitar la contractació en tot el seu potencial. Encara hi ha qui entén la contractació només com un instrument per dotar-nos d'una obra, d'un servei o d'un subministrament. I la contractació no és només això, la contractació és un mitjà o és un instrument idoni per fer polítiques públiques, socials, mediambientals, d'innovació, d'afavorir les petites i mitjanes empreses. Si no implementem definitivament una contractació estratègica, serà molt complicat erradicar les pràctiques irregulars en la contractació pública. I en la corrupció o en aquestes pràctiques irregulars hi ha un pòsit cultural molt important. Pràctiques irregulars que no es detecten com a tal, és a dir, o que no es perceben com a tal. Encara hi ha qui percep que no és una pràctica irregular dissenyar o preparar una adjudicació o dissenyar-la perquè l'adjudicatari sigui l'empresa que nosaltres sabem, i ho sabem de veritat, que és l'empresa que executarà correctament el contracte davant el risc o la incertesa que suposa haver-lo de licitar i que pugui guanyar qualsevol. I com deia el Bruno, la contractació, la llei de contractes no ens ho posa fàcil, ens dificulta molt aquesta tasca. No? Però també és veritat que hem de reconèixer que hi ha moltes administracions públiques que aquest estadi ja l'han superat i que ara estan en un estadi d'aprofitar la contractació per fer polítiques públiques socials. Amb el convenciment, i això també ho diu expressament la llei de contractes del sector públic, que incorporar aquests aspectes socials, mediambientals, d'innovació, permeten obtenir
una prestació, una millor relació qualitat-preu i fins i tot un ús més eficient dels fons públics. Bé, en definitiva, per acabar, aquestes pràctiques irregulars, la corrupció, tenen un impacte sobretot en la competència, però sobretot també en la reputació. I la competència és fàcil recuperar-la, la reputació no és tan fàcil. Gràcies. Aleshores, sobre aquest tema, com estem a nivell de país, hem vist que hi ha per un cantó l'enquesta de percepció de l'oficina antifrau, que diu que els ciutadans estan esbarats. Se'ns ha dit per això que hem avançat, que ha millorat alguns aspectes. S'han posat també sobre la taula diferents tipus de problemàtiques actuals. Jo afegiria un últim indicador, el del rànquing de Global Economy, en el qual Espanya està a la posició 27 a nivell d'Europa i 35 a nivell mundial, amb indicadors molt allunyats dels països capdavanters. Per tant, segur que com a mínim ens queda molta feina a fer. I, per cert, els politòlegs i politòlogues i sociòlegs i sociòlegs segur que poden fer també molta bona feina en aquest àmbit de la contractació, al costat dels juristes i de molts altres especialistes. Bé, segona pregunta. Si ens preguntàvem com estem, ara anem a preguntar-nos què poden fer les administracions públiques per evitar o prevenir la corrupció en la contractació pública. I ara canviarem l'ordre i podràs començar, Joan Bosch, tu mateix. Més enllà de la transparència i la publicitat, que això ja ho donem per fet, amb la màxima informació possible, jo crec que l'administració pública ha d'actuar en tres àmbits. Un, i soc molt pesat amb això, cal un canvi cultural, un canvi de xip, és a dir, però no només de les administracions públiques, també dels òrgans de control, de les empreses i de la ciutadania, d'entendre la contractació no com, deia, com, no com un instrument per dotar-nos d'una obra, servei o subministrament, sinó com un instrument per implementar polítiques públiques, socials, mediambientals, d'innovació, d'afavorir les petites i mitjanes empreses. Punt número 1. Punt número 2. Com deia la meva companya, i perdoneu que no recordo el nom... Penny. Professionalització. Sí, la Comissió Europea l'any 2017 advertia que si volem ser eficients en la contractació pública en tots els àmbits, en tots els nivells i utilitzar al màxim el seu potencial, és necessari que ens dotem d'unes normes exigents de professionalitat, i també, com deia, no només professionalitat des d'un punt de vista jurídic, sinó també tècnic, econòmic, en altres aspectes. És veritat que els perfils dels òrgans de contractació ja no poden ser només juristes, els òrgans de contractació necessiten perfils molt més diversos. Punt número 2. I punt número 3, ens hem de dotar dels instruments i de les metodologies de suport per fer aquest control o per fer aquesta supervisió. Instruments que bàsicament ens facilita la tecnologia. Nosaltres, per exemple, el Consorci Local Red hem facilitat des de fa un any, estem facilitant a les administracions públiques, als governs locals, una solució informàtica per facilitar el seguiment, control i planificació dels contractes públics i una metodologia, la que que ha explicat la Pilar, des de l'oficina antifrau també faciliten aquesta metodologia a les administracions públiques. Jo crec que aquests són els tres àmbits en què és urgent que l'administració pública actuï si volem erradicar les pràctiques irregulars. Gràcies. Bruno González. És difícil quan no parles el primer innovar. Jo posaré l'accent primer en la que t'espera bé. Jo posaré l'accent en la transparència en primer lloc. Si no em feia la memòria, va ser el 27 de febrer del 23 que va entrar en funcionament la nova plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat, però que està a disposició de totes les administracions públiques catalanes. És un salt qualitatiu bastant espectacular. Vull saludar des d'aquí perquè per primera vegada en una plataforma de contractació no només hi ha informació sobre la licitació dels contractes, com hi havia a l'antiga plataforma, sinó que també
també incorpora informació sobre l'execució dels contractes. A més, és una, totes les dades de la plataforma estan en formats reciclables, recuperables, aprofitables. L'equip de dades de l'oficina, un petit equip que es va constituir l'any 2020 i que estem desenvolupant, doncs, el nostre, entre moltes cometes, perquè això pràcticament és utòpic, el projecte de Big Data de l'oficina, aprofitem al màxim totes aquestes dades i hem pogut desenvolupar coses, déu-n'hi-do, bastant funcionals, operatives, sistemes d'alerta, només treballant amb aquestes dades públiques. La transparència és, per mi, l'aposta principal, és obrir el funcionament de la contractació, que és complexa, que és difícil, i permetre aquesta auditoria externa, doncs, per als òrgans de control extern, com l'Oficina Antifrau de Catalunya, com la Sindicatura, però també l'auditoria de qualsevol que estigui disposat a fer una ullada i intentar veure el que passava. Has comentat algun, em sembla que eres tu, el cas del José Luis del Obregón, doncs aquest home, o Jaime López Obregón, exacte, que seguim des de l'equip de dades perquè som molt fans, i aquest home s'ha, doncs, trobat amb la dificultat de dir, és que jo demano dades i no estan disponibles. Bueno, doncs aquí a Catalunya, que ja va ser pionera l'any 2004, va ser la primera comunitat autònoma que va començar a implementar el procediment electrònic i a digitalitzar tota la contractació a nivell de la Generalitat, doncs aquí ha donat un pas més i, per tant, aquesta aposta per la transparència és un dels elements claus que permeten que es pugui fer des de molts angles, des de moltes perspectives i des de moltes posicions alguna cosa per detectar i fins i tot prevenir en temps real, perquè la plataforma de serveis de contractació pública dona la informació en temps real, qualsevol, ja no la corrupció, evidentment, els maletins, els percentatges, els suborns, etcètera, etcètera, doncs aquests no apareixen a la plataforma, és lògic. Però irregularitats, coses estranyes que justifiquen que fins i tot es iniciï una investigació de l'oficina, doncs es poden detectar amb això. Segona idea, automatització. La contractació cada vegada és més complexa i sobretot en l'àmbit local, que és el que jo conec, els recursos són els que són i no n'hi ha més. I un dels drames, i això és molt important entendre-ho, un dels drames és que una licitació per procediment obert fàcilment són 6 mesos. Llavors, és comprensible, no és correcte, però és comprensible la indignació i l'estrès del polític que diu com pot ser que si hem de licitar aquesta obra triguem 6 mesos per adjudicar-la? I a partir d'aquí l'execució del projecte són 2 anys i amb això ja s'ha acabat el meu mandat i hòstia, això no pot ser. Llavors, automatitzar, i en aquest sentit, en un informe que vam fer l'equip de dades fa un parell d'anys precisament sobre sistemes automatitzats d'alerta en la contractació pública, un dels referents que posaven era aquest projecte de Local Red d'un tramitador per oferir una eina que permeti agilitzar, que permeti aprofitar al màxim totes les possibilitats tecnològiques per simplificar, per ser més eficients en la tramitació i també per minimitzar riscos. En la mesura en què tota la tramitació d'un procés de contractació està pautat, està informatitzat, les escletxes per on algú pot dir, bueno, això, escolta, o fins i tot el simple risc que apuntava aquí el Joan, no? Hòstia, això és molt complicat, jo no m'arrisco a que vingui una empresa que no la conec de res, que no sé com em farà l'obra, millor que faci un plec de clàusules a mesura de no sé qui, que jo puntui uns criteris que em deixen adjudicar, el que sempre m'ho ha fet bé, i això, al final, ningú no està cobrant suborns, ni és una persona de bona fe, però que en una situació de manca de recursos, de manca de capacitat administrativa i tensionada per les circumstàncies, doncs fa coses que evidentment plantegen un risc immens i al final poden acabar molt, molt malament. Per tant, posaria l'accent, després del que ha dit el Joan, en aquestes dues idees, apostar al màxim per la transparència i per automatitzar-la, que és una forma de dedicar recursos per facilitar tot el procés de contractació, que en si és complex, que en si és difícil i que s'ha d'agilitzar al màxim. I bé, Nissa Vall. Jo, bueno, ja s'ha dit tot, això de ser el tercer. Estic totalment d'acord amb el tema de transparència, amb contractació estratègica, amb professionalitzar, com ara també el Bruno en últim moment està dient, no només professionalitzar, sinó en alguns casos augmentar plantilles, perquè pots trobar ja no només en fase d'execució, sinó en fase de redacció de plecs tècnics, que et pots trobar en un lloc que hi ha un tècnic de prevenció que ha d'anar a revisar 100
edificis d'aquella administració per a veure quines necessitats tenen per preparar uns plecs tècnics que el polític, com dius tu, vol que es liciti el mes que ve i dius com puc anar jo a revisar 100 llocs per a veure quines necessitats hi ha? En un mes no puc. I després en fase d'execució com puc anar jo sol a revisar en aquests 100 llocs que s'ha fet el que s'havia de fer. Què passa? Que llavors els plecs tècnics es fan en base al que t'està dient el qui n'estava executant aquell contracte. Aquest, ell te diu, mira, allà falta no sé què, doncs pues, bueno, allà falta no sé què. I clar, això ni és volgut ni s'intueix com a corrupció, és que és impossible que el funcionari responsable d'això pugui fer-ho. A no ser que li digui al polític, miri senyor, això no es licitarà en 2 mesos, es licitarà d'aquí un any i mig, perquè és el que jo necessito per fer això. I això em porta a l'altre punt que crec que no s'ha parlat, perquè jo també penso que és important, una bona planificació. Les administracions no, en general, o almenys pel que jo conec, planifiquen poc. Llavors passa això, és a dir, si tu fas una bona planificació de contractació, primera, pots adjuntar de contractes que els tens despartigats amb diferents òrgans gestors, que a la millor amb lots o el que d'allòs es podrien ajuntar, facilitaria la participació d'empreses petites, no hi hauria reiteració a vegades d'objecte, i aquesta planificació no se sol donar massa. Es va una mica, ara necessitem això, ja, vinga. I llavors dius, bueno, però això va lligat, hi ha un contracte que ja té alguna cosa, bueno, ara necessitem això. Jo crec que això també ajudaria a que no hi hagués tanta corrupció. Gràcies. Tots tres heu coincidit amb la idea de transparència. Aquí voldria afegir que el Fòrum d'Entitats per la Reforma de l'Administració, del qual el Col·legi és membre, també aposta per la transparència com a palanca clau de canvi del món públic, no només per aquesta virtut que té de fer difícil les irregularitats, sinó perquè també ajuda a l'eficiència, ajuda a la qualitat, ajuda a la bona política, de manera que segur que ha de ser una de les claus de volta de l'edifici, la transparència. I anem a la tercera i última pregunta. Ens hem preguntat què poden fer les administracions. Ara demanem-nos com poden els ciutadans contribuir a evitar o a detectar les irregularitats i la corrupció en la contractació de les administracions. I començarem amb la representant de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció. Endavant. Aviam, aquí, bueno, el primer que hauríem de fer els ciutadans, penso jo, és implicar-se. I per desgràcia no hi ha una gran implicació. És a dir, sí que són temes que es parlen, que ui, hi ha molta corrupció, ui, els polítics, ui, els no sé què, però quan dius, bueno, implica't, revisa, mira, bueno, és el que hi ha, és el que es diu, no sé. Per mi falta una mica això. Llavors, dins d'aquesta implicació, també poder a vegades, com el projecte i tal, hi ha un gran volum de contractes, hi ha milers i milers de contractes. Jo entenc que un ciutadà entre a la plataforma tal i diu que què demonis és això. Però poder que també eduquéssim el ciutadà, a vegades professional, és a dir, si un ciutadà és professional d'un sector, que miri els contractes del seu sector, perquè ell sí que pot detectar, escolta, per què estan demanant això si això no té sentit, o això ja està desfasat, o ara ja no es fa així. Aquesta mena de coses poder, crec jo, i el ciutadà no professional, al seu trosset de territori, perquè si volem anar més enllà, hi ha tant volum d'informació que és impossible, que llavors la gent es desespera i evidentment abandona. I jo crec que una dels llocs és en fer-los anar en el seu sector, perquè en el seu sector poden detectar moltes coses que jo, si entro a valorar uns plecs tècnics d'un contracte, jo què sé, per la construcció d'un edifici, evidentment, si a mi ja m'hi posa, no sé, per dir alguna cosa, vigues de 60, jo diria, pues vale, pues vigues de 60, no? Però la millor, si jo em dedico a la construcció, dius, hòstia, què estan dient? Si allà amb vigues de 40 n'hi ha prou, per què s'han de posar vigues de 60 que són més cares? No sé si és així, això és un exemple. Per tant, poder en el projecte anar una mica cap aquí. I segona, a més d'emetre informes i d'allòs, crec que també que s'hauria de treballar, com a observatori, aquí ara estic parlant, que hi hagi canals directes. És a dir, si per exemple jo visc, no sé, per dir alguna cosa, a Badia del Vallès i detecto que no sé què, jo
aquell ajuntament tingui un canal en què jo li pugui dir al senyor regidor d'aquella matèria, dir, escolta, vau licitar un contracte que es va adjudicar no sé quan i tal, que es plantariessin arbres, i aquí no s'ha plantat cap arbre. És a dir, ja no tant la fase de denúncia, que aquesta vindrà després i això continua, sinó una fase, perquè a vegades no s'ha fet, però sí, es farà, no sé, i és aquella pressió ciutadana, i que potser és més fàcil que presentar una denúncia o què tal, no sé. Gràcies. Val a dir que l'Immonitor es basa molt en això de la proximitat, eh? Si proximitat territorial o proximitat sectorial. Eh? Sí, Joan Bosch, i així fem que sigui l'últim el Bruno, ara. D'acord. Jo crec que la participació o col·laboració de la ciutadania en la contractació pública, en la detecció d'irregularitats, etcètera, jo la centraria en les dues fases que actualment estan més difuses, que són la fase de preparació i la fase d'execució dels contractes. És on jo crec que la ciutadania pot tenir un rol important. Però això passa, lògicament, perquè les administracions públiques obrim la contractació pública. I l'obrim des de dos vessants, des de la vessant de la transparència, que ja n'hem parlat molt, però és evident que la contractació pública genera molta informació, moltes dades, és informació dinàmica, és informació interrelacionada, és informació complexa, perquè la pròpia activitat de contractació és una activitat difícil i per tant la informació que genera sovint és difícil d'entendre, per tant l'hem de facilitar en formats que siguin fàcilment comprensibles i l'hem d'obrir també des d'una vessant de la participació, és a dir, no només de facilitar informació, sinó de facilitar la participació de la ciutadania. Podem consultar la ciutadania en la detecció de les necessitats, en el disseny dels contractes i també en la fase d'execució dels contractes. La Pilar explicava l'exemple de comprovar si realment les obres s'han executat com el projecte deia que s'havien d'executar. És en aquestes dues. Per tant, jo crec que sí, la ciutadania té un rol important i aquest rol passa per obrir la contractació des d'un punt de vista de la transparència, facilitar informació i des d'un punt de vista de la participació, fer participar a la ciutadania primer en el disseny dels contractes, en detectar necessitats i després en fase d'execució dels contractes. Gràcies. I Bruno González. A veure, per no reiterar, jo apuntaria dues idees. Una primera, les dades. Torno a l'exemple del Jaime López Obregón. Evidentment, estem parlant d'una persona que és un informàtic, que és un hacker, però que l'únic que ha fet és agafar les dades que estaven a la seva disposició, ha hagut d'aplicar els seus coneixements informàtics per fer coses que les webs d'ell treballa a Astúries o a Cantàbria, no recordo, a Cantàbria, no? Les webs de transparència de la comunitat autònoma seva, doncs, no oferien un cercador, no donaven la informació com ell considerava que la s'havia de donar i, per tant, directament doncs, el que va fer és agafar les dades, muntar-se-les ell a la seva manera i explotar-les. Però aquí a Catalunya sí que les dades estan en un format obert. El portal de transparència ofereix tota la informació que està a la plataforma de contractació en formats oberts, en formats molt reutilitzables. Evidentment que això no està a l'abast de qualsevol, però sí que és cert que està a l'abast de qualsevol que tingui un cert background i que tingui interès. Per tant, aquest projecte iMonitor, una de les parts molt boniques d'aquest projecte precisament és transmetre aquest missatge de dir la ciutadania pot fer alguna cosa, no cal formar part de l'oficina antifrau ni del CNI ni d'algun cos especialitzat per tenir accés a dades que ningú no coneix, sinó que les dades estan allà i se'n pot treure molt de profit. Aquesta és una idea. La segona idea és mantenir una cosa que es pot llegir com a dolent, però també, però jo la llegeixo com a molt bona. Tornant a les dades del baròmetre, el 80% de la ciutadania considera que a Catalunya hi ha molta o bastanta corrupció, però una altra dada interessant és que el 71% pensa que els catalans són molt o bastant honestos. Aquestes dades, que són del baròmetre del 2022, a mi m'evoquen una cosa que deia l'informe que va fer la Unió Europea el 2014 sobre corrupció a escala de la Unió Europea. Espanya era un dels
dos o tres països on sortia un fenomen molt semblant a la, era també un informe sobre percepció de la corrupció. A la pregunta, vostè viu en un país molt corrupte? A Espanya sortia això, un 80 i pico per cent de gent, 2014, hi havia més sensibilitat, acabem de sortir de la crisi, etcètera, etcètera, de les retallades. Però després a la pregunta de vostè, s'ha trobat en una situació de corrupció? Li han ofert, li han suggerit, li han insinuat, vostè ha insinuat i li han dit, bueno, vale. La gent que contestava afirmativament era ínfima, entre un 2 i un 3%. Per tant, hi havia una gran sensibilització de la corrupció, bàsicament, i això evidentment està realimentat per tots els casos mediàtics de corrupció, que n'hi ha molts i continua havent-hi, només cal mirar la premsa dels últims dos mesos i en tenim un petit grapat. Però després la realitat és que tampoc vivim en un país amb corrupció endèmica, sistèmica, i que jo sempre poso el mateix exemple, si et para la policia perquè has comès una infracció de trànsit i et demana la documentació i dones la teva documentació, el carnet de conduir, el DNI, amb un bitllet de 50 euros, tens un 99,99% de probabilitats d'anar-te detingut per un intent de suborn. En d'altres llocs del món, doncs, quan fas això, torna la documentació sense el bitllet i diuen, vagi amb compte, no tingui un accident. Doncs això aquí no passa. Per tant, és important, no passa normalment, és important mantenir aquesta sensibilitat, aquesta potser hipersensibilitat, perquè una de les coses, no tinc dades objectives, però tinc el convenciment, jo porto l'oficina antifrau, com s'ha comentat, des del 2010, i jo crec que per influència d'aquest increment de sensibilitat social davant del problema de la corrupció, s'ha produït una certa permeabilització d'aquesta hipersensibilitat també a les instàncies judicials, i l'actitud en aquests 10-20 anys del Ministeri Fiscal, dels jutges de lo penal, davant d'irregularitats administratives que fa 20 anys no justificaven una investigació penal. Hi ha moltíssima jurisprudència de tribunals i de jutges de lo penal que diuen que no tota irregularitat administrativa pot ser constitutiva de prevaricació o de corrupció, perquè bueno, són temes administratius i al final doncs això són irregularitats que han de revisar els tribunals de lo contenciós administratiu. I hem passat d'una situació en què només eren corrupció o prevaricació, coses absolutament monstruoses, fraccionaments de milions d'euros en contractes de 5.000, hi havia 200, coses que no s'aguanten de cap manera, a una especial sensibilitat i una, no diré predisposició, però una atenció especialment que presten ara doncs, la Fiscalia, les autoritats d'investigació penal, a irregularitats administratives que d'entrada se les miren a veure aquí què ha passat, i en aquest sentit fins i tot la col·laboració de l'Oficina Antifrau amb el Ministeri Fiscal, no per investigar nosaltres, que no podem, però sí per donar suport i col·laborar quan ens demanen algun informe d'experts en àmbits de contractació pública, doncs aquests últims anys s'ha incrementat. I per tant, és important preservar aquesta sensibilitat, no només perquè mobilitza a la gent i mobilitza la ciutadania, sinó que també al final acaba incidint i influint en totes les institucions implicades en la lluita contra la corrupció. Bé, queda clar que no cal ni ser jurista ni politòloga per donar un cop de mà i menys per inscriure's i participar del projecte Immonita. Ara, abans de donar la paraula als assistents, hi ha alguna interacció entre vosaltres que vulgueu fer? Voleu interpel·lar-vos d'alguna manera, contradir-vos o... Em sembla que m'ha estat molt d'acord. Jo sí, només una puntualització, perquè no és cap puntualització, però jo crec que sí que quan parlem de ciutadania i quin rol pot jugar la ciutadania en la detecció, en la prevenció o en la lluita contra el frau i la corrupció, jo com a òrgan de contractació o com a tècnic de contractació, a mi m'agradaria que alguna vegada, a banda de preguntar si hem licitat correctament, si les prescripcions tècniques facilitaven que qualsevol es pogués presentar a la licitació, etcètera, etcètera, que alguna vegada algú ens preguntés quines polítiques públiques ha implementat vostè a través d'aquest contracte. I això no passa. Gran tema. Bé, ara sí que tenim una estona per poder plantejar preguntes o comentaris des de la sala. Albert Martín, si ho fas una mica alt,
millor gruparem dos o tres preguntes per ser més àgil, eh? Des d'aquí, llavors ja... També Alba Espilet, i després contestem a les dues preguntes. Intermèdia o expost o... I crec que l'avaluació pública doncs, és molt important i això, no? Que aquest projecte pot ajudar a assentar unes bases de cap a on s'hauria d'avançar. Natàlia, pots ser-te càrrec del micro? Sí, sí. Quan vulgueu i qui vulgueu. A veure... Sí. Oh, no, després. Ah, pensava que... La primera pregunta, molt interessant. Primer de tot, vull deixar clar que dono la meva opinió personal. No estic en condicions d'oferir un posicionament institucional de l'Oficina Antifrau. Que si és possible, la resposta sí, perquè en d'altres països funciona així. El que passa és que aquí tenim una herència, per dir-ho d'alguna manera, d'un concepte de la contractació pública, i això el Jordi Pacheco ho ha comentat, molt burocràtica, extremadament formal. Fins i tot una companya de la Direcció de Prevenció que ha treballat durant anys en un dels projectes més amplis i més ambiciosos, que és el projecte d'integritat en la contractació pública de l'oficina, deia, és un tema fins i tot de vocabulari. Si no coneixes el vocabulari de la contractació, estàs perdut. I això és un bon... Coincideixo amb el diagnòstic perquè des d'una perspectiva absolutament ciutadana, la Fundació Civio... Hi ha algú que mòbil, està. La Fundació Civio i la Eva Belmonte, la seva directora, doncs justament van crear tot un projecte, diversos projectes, basats o amb la idea precisament d'obrir aquesta complexitat fins i tot del vocabulari, de dir, hem d'aconseguir que la gent entengui el que està dient el BOE, no? El BOE nostre de cada dia, que és l'apartat de la web on diuen això. Per tant, el que vostè planteja, doncs, jo crec que és possible, existeixen d'altres experiències, d'altres ordenaments jurídics, d'altres països del món, on efectivament el marc normatiu és molt més essencialista. I per tant, és més difícil amagar
dins de tota aquesta complexitat formal i normativa i burocràtica, les coses, i per tant hi ha la possibilitat de ser més contundent quan algú s'ha apartat perquè el que ja són grans criteris normatius, guidelines, per utilitzar la paraula anglesa, més que un detall exhaustiu i gairebé embogit de fins a l'últim document que ha de dir el termini de 3 dies, si es compleix, no es compleix. Això al final doncs, genera uns grans problemes de gestió i genera també una gran capacitat d'amagar les coses que s'han d'amagar, però per aconseguir-ho hem d'introduir un autèntic canvi cultural i els canvis culturals triguen generacions, una generació més o menys són 30 anys, per tant, és difícil que ho veiem, però és possible. I al final jo crec que la direcció, no anem del tot desencaminats, no estem remant en el sentit contrari, sinó que es va evolucionant, però el pes d'aquesta herència d'alguna manera de cultura administrativa és molt feixuc. Jo, molt ràpid, jo crec que la corrupció en la contractació pública no és una qüestió tècnica, és una qüestió, comparteixo el que ha dit el Bruno, és una qüestió cultural. És a dir, la dificultat tècnica de la contractació jo crec que té poc impacte en la corrupció. El que té impacte realment en la corrupció és que no s'ha entès la llei de contractes del sector públic. La directiva europea i la llei aposten per una contractació estratègica i això no s'acaba d'entendre, però no només no ho acaben d'entendre els òrgans de contractació, sinó que no ho han acabat d'entendre els òrgans de control. Els tribunals de contractes no han entès encara que la contractació pública és un instrument per fer polítiques públiques. Quan intentes fer polítiques públiques a través de la contractació pública et diuen que no pot ser, que no hi ha vinculació amb l'objecte del contracte, que no... I si mirem la directiva europea i la llei de contractes, des de l'article 1 ens estan demanant que utilitzem la contractació per fer polítiques públiques. Si féssim aquest canvi cultural, aquest canvi de xip, erradicaríem pràcticament la corrupció. I després crec que la corrupció es dona sobretot ex ante, és a dir, no durant l'adjudicació ni ex post, sinó ex ante, en la preparació dels contractes, en la definició de les necessitats. Jo aquí només volia afegir una cosa en quant a herència. Crec que hi ha una altra herència també en aquest país, que crec que a les instàncies altes de l'administració i tal, molta gent creu que una burocràcia complicada el protegeix. És a dir, se sent més protegit. Si hi ha una allò, si per sota teu 10 persones fan un informe que diuen blanc, quan després jo seré el que acabaré signant, però és que a mi 10 m'han dit que blanc, per tant jo signo blanc. I jo crec que aquí també falta una mica de cultura a les instàncies altes, ja no dic legisladors, però bueno, els legisladors que legislen pels seus d'ells, perquè jo crec que ho consideren la burocràcia una barrera que els protegeix, que per desgràcia moltes vegades és una mica així. Altres intervencions, preguntes o comentaris? I aquí. No, si us presenteu primer. Sí, jo sóc Jaume Durany. Bueno, estic en temes de contractació pública i també sóc soci del col·legi del Colpis, de sociòlegs i politòlegs. Jo només un aclariment que li demanaria al Joan, que ha fet diversos incisos sobre el tema de les polítiques públiques, o sigui, l'objectiu de la contractació pública com aquest fet estratègic del que acaba de parlar i de les polítiques públiques que es definissin millor o que la gent tingués més cultura sobre això en la contractació pública, que expliqués d'una manera, perquè no m'acaba de quedar clar, o sigui, intueixo per on va, però no ho acabo d'entendre. A veure si ho podries aclarir una mica més a aquest punt. Bé, la qüestió és que l'actual directiva europea de contractació pública i per tant la llei de contractes del sector públic, la llei de contractes des de l'article 1 estableixen que la contractació pública, que hem d'entendre la contractació pública des d'un punt de vista estratègic i ens obliguen
a utilitzar la contractació pública per implementar polítiques socials, mediambientals, d'innovació i de petites i mitjanes empreses. Per exemple, ens obliguen a dissenyar, és una obligació legal, a dissenyar els plecs per facilitar l'accés a les petites i mitjanes empreses. Ens obliguen a incorporar en tots els contractes una condició especial d'execució de tipus social o mediambiental. Ens obliguen, i aquí hi ha hagut molta doctrina, però és una obligació legal. El que passa és que a l'hora de la veritat això no és fàcil. I per això deia que aquest canvi cultural no només l'hem de fer els òrgans de contractació, també l'han de fer els tribunals, per exemple. Jo et deia, des dels òrgans de contractació hem intentat fer polítiques públiques, per exemple, poso un exemple i ja deixo de parlar, Hi ha un article, quan parla dels criteris d'adjudicació, la llei de contractes del sector públic estableix expressament que un dels criteris d'adjudicació pot ser les millores salarials. Cap tribunal, excepte el de Madrid, ha acceptat com a criteri d'adjudicació les millores salarials, amb el mantra de la vinculació amb l'objecte del contracte. És a dir, que això cal un canvi. Un exemple molt ràpid i molt fàcil, és a dir, adjudicant directament un contracte a una empresa perquè sabem que és la que, pel que sigui, és impossible fer polítiques públiques. Per tant, si fem polítiques públiques, és molt difícil cometre irregularitats. Jo crec que és un tema cultural, no és un tema tècnic. No sé, és la meva sensació, Val, no, l'únic apunt és que, clar, per exemple, a mi se m'acudia un cas concret que era irrecurrent també a l'administració local, que és política pública d'afavoriment del comerç local. Volem afavorir contractes que siguin per empreses, diguéssim, de l'àmbit local. I evidentment em va en contraposició amb la lliure concurrència que dicta la directiva de la Unió Europea, etc. I per tant, de vegades et diuen vull aplicar una política pública d'afavoriment de la contractació de l'àmbit local i després et trobes també més enllà de les clàusules socials i mediambientals. La normativa quan parla de polítiques públiques parla de polítiques públiques socials i mediambientals, d'afavorir les petites i mitjanes empreses i la innovació, no d'afavorir el comerç local. Ja, però evidentment per això deia que les polítiques públiques podien abarcar moltes coses, però concretament estàvem parlant de les polítiques socials, mediambientals, les clàusules. Hi havia una paraula demanada aquí, i si n'hi ha algun altre dependent, ara seria el moment d'indicar-ho, i així anem tancant. Aquest senyor. Sí. Aixequi la mà. Sí. Vostè, no? Ha demanat la paraula? No? Sí. Vostè? Ell? No? No, al darrere. Alfredo. Agrair. A tothom. Soc company, sembla bé, i en Tifrau treballi. Una cosa que sí que volia preguntar. Aquest tema del xip que està parlant el Joan, perquè jo estic a Sitges, que tenim un problema molt greu. Portar a l'alcaldessa detinguda i aún no han fet la intervenció de la jutgessa. Estàvem parlant amb personal del funcionariat i estàvem parlant de fraccionament dels contractes i la resposta d'una tècnica va ser és que si no fem això, no contractem res. Què penseu? Gràcies. Que no és veritat. Perdó. Que depèn de la capacitat administrativa. O sigui, jo he conegut casos d'oïdes i algun ens ho han denunciat, en què el que es constata efectivament és un problema d'infradimensionament i d'organitzatiu normalment dels àmbits locals on realment més o menys jo apuntava una mica aquesta problemàtica en una de les intervencions d'abans
si licitar un contracte triga 6 mesos, com a mínim, però fins i tot pot trigar un any, perquè és un contracte complex, al final el gestor públic, que no és especialista en contractació, que és, no és del Departament de Contractació ni del Departament Legal, de la Societat Jurídica, sinó que és un cap d'unitat d'algun òrgan gestor, escolta, jo si estic perseguint a la unitat de contractació perquè em faci un plec, perquè fem una licitació oberta, escolta, trinxo el meu, jo què sé, 100.000 euros de contracte en contractes menors, els adjudico a diferents empreses, perquè això sí que ja és un missatge que ja, clar, si els adjudico tots a la mateixa empresa, surto d'aquí emmanillat, però els adjudico a diferents empreses i com a mínim les coses es fan, millor o pitjor. Llavors, aquí, bueno, pot ser un fraccionament, no necessàriament implica que ningú estigui fins... De fet, es fa... Es distorsiona l'aplicació de la normativa de contracte amb una finalitat contrària a el que es busca, que al final és maximitzar. Quan licites un paquet de 100.000 euros, en principi hi ha publicitat, és un procediment, hi ha concurrència, hi ha més empreses que poden fer ofertes, pots obtenir baixes, a priori és una garantia de millor gestió, però al final, quan això no funciona, preval l'eficàcia. Per tant, això pot passar, evidentment, pot passar en alguns casos, evidentment els patològics, perquè algú diu no, és que jo vull que ho faci el meu amic, i llavors es trinxa el contracte en 25 trossets que s'adjudiquen tots al mateix. Això, evidentment, és un delicte. Però també, simplement, perquè és que, si no, no ens en sortim. Això és un problema. Davant d'això, ja hem comentat una mica les solucions, destinar recursos, automatitzant la mesura del possible, és bona gestió, al final. I planificar. Aquí entra la manca de planificació. Si les administracions planifiquen bé les seves contractacions, han de preveure això i per tant han de licitar el contracte que necessiten per l'any que ve, al març o a l'abril d'aquest any. Si no ho fan perquè no ho han planificat, arriben al novembre i diuen hòstia, que l'1 de gener no sé què, no es pot, perquè és el que diem, un procediment obert mínim són 6 mesos. Per tant, com que no has planificat bé i no ho has fet bé, quan t'hi poses ja està. I llavors dius, oh, però jo aquest servei l'he de continuar prestant. I moltes vegades és així, s'ha de continuar prestant. Pues, llavors passen aquesta mena de coses. Per això, jo que no se'n parla massa, i es parla molt de la transparència, jo li dono molta importància a una bona planificació. Perquè a més, els recursos, perquè jo això ho he viscut. És a dir, si tu tens un tècnic en un àmbit que tenen 4 grans contractes, que fan 4 contractes grans i importants, i els van fer tots el mateix any i els fan tots per 4 anys. Jo li vaig dir un dia, aviam, fes-me un per 2. I així, a la propera vegada, no hauràs de licitar 4 grans contractes. Licitaràs 2 aquest any i 2 l'any següent. La planificació prepara totes aquestes coses i llavors fa que no haguis d'arribar a vegades en aquestes situacions, perquè ho has de fer, perquè és el que diu ell, el servei s'ha de donar, perquè hi ha serveis que estàs obligat a donar, i els has de donar sí o sí, i llavors acabes fent aquesta mena de coses. No per corrupció, no per d'allò, sinó per manca de planificació, manca de temps, perquè les licitacions són llargues, molt llargues, 6 mesos ordinari, com tinguis un recurs en un d'allò, te'n vas a l'any o més d'un any. Clar, això s'hauria de planificar i aquesta planificació es dona poc des del meu punt de vista a l'administració. I aprofito, la planificació permet, al fil del que comentava el Joan, fer una altra cosa. Jo sempre he dit, i durant bastants anys em dedicava a dissenyar jo plecs de clàusules administratives. El plec de clàusules és un missatge que s'envia als operadors dels mercats. És a dir, és un missatge en clau, escrit en llenguatge de la llei de contractes, que és un llenguatge molt peculiar, perquè al final dius, a mi el que m'interessa és això, el que vull és que em doneu això, aquest és el preu, aquestes són les característiques. Aquest missatge s'ha de pensar molt bé. Els millors plecs, que fins i tot han donat lloc a licitacions molt boniques, on hem tingut molta concurrència, on hem optimitzat els resultats, els he fet amb un mano a mano amb el tècnic, amb un arquitecte, amb un tècnic del sector que sigui, col·laborant. El tècnic em deia, jo el que vull és això, i jo ho redactava en terminologia de contractes. Llavors, això no es pot improvisar.
I un dels drames també de la contractació és que hi ha plecs prefabricats o reciclats. Agafem el plec dels dos ajuntaments, els fusionem i això dona uns monstres informes que transmeten un missatge incoherent. Per què? Perquè no s'ha planificat prou, perquè no s'ha pensat prou, perquè no s'ha dissenyat aquest missatge que a través del disseny del contracte es vol enviar, i això connecta amb aquesta idea que apuntava el Joan d'una política pública. Què és el que realment volem? No es pot dir, només es podran presentar empreses de la ciutat, això evidentment és legal, però es poden apurar els marges, però això requereix temps, requereix reflexió, requereix algú que tingui un coneixement, per dir, bueno, orientem en aquest sentit per aconseguir una determinada finalitat. Però això és una inversió que quan es fa bé normalment dona fruits. A menys que estiguem en un àmbit molt, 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 que també ho ha apuntat la Beni, oligopòlic, en el mercat hi ha dues empreses i es parlen entre elles, vale, no hi ha res que fer. Llavors és un altre problema, és un problema de l'ACO. Hi havia alguna última intervenció allà i vostè, els apleguem les dues i amb això tanquem el torn. Bé, bona tarda, intentaré explicar-me, però és a dir, des de vessant professional totes les intervencions són molt, molt enriquidores, però m'he sentit potser molt identificat amb el discurs de Beni com a ciutadà perquè porto pocs anys, no ha arribat 3 anys treballant a l'administració pública i ja era una miqueta friqui en el seguiment dels contractes, de tenir aquesta curiositat. I la veritat que en la vessant professional estic aprenent molt fent el seguiment, hem millorat moltes coses, aplicant una bona execució del contracte, no exigint que s'apliquin tots aquests punts que ho comentàveu de les clàusules i fa també que estalvies, no? en costos, que potser doncs, ja estaven adjudicats no? d'alguna forma, i ningú s'estava fent responsable. Llavors, jo el que volia posar sobre la taula o en valor que és, seria la responsabilitat de tots aquells agents que de vegades estan implicats en els contractes i que potser no són prou conscients. Com a ciutadà de vegades m'he trobat amb alguna problemàtica d'incivisme no? doncs al meu barri, a la meva ciutat, i com que sóc tan friqui, doncs m'havia llegit una licitació sobre seguretat de l'Ajuntament o sobre el tancament de parcs. No? I quan truques a l'Urbana, doncs la gent no és conscient de que recau sobre l'Urbana fer complir allò del contracte i te trobes que durant mesos no, no s'està exigint aquella part, però en canvi el ciutadà l'està pagant. Llavors sí que és molt important donar a conèixer, que no sé si realment es fa prou, no qüestiono tampoc, però potser si ja passa amb els companys de vegades, que són personal no, de l'administració, que no se senten, no ens sentim, no m'identifico amb això, no? però potser que els responsables o que si és igual una miqueta tot això del portal de contractació, del perfil del contractant, perquè no van bé ells, clar, el ciutadà com li arriba si no és prou conscient no? d'allò que es fa amb els seus impostos perquè no és ni sabedor ni d'on adreçar-se, on buscar aquesta informació. Perquè tots incorporem a la nostra web el portal de transparència, però no es fa una gran difusió sobre com arribar i tot allò que incorpora a nivell de ciutadà, vull dir, perquè tots coneixem, dèiem més o menys, sabem on rastrellar, com utilitzar les dades, no? És a dir, per arribar a tenir les dades de la forma que volem, però el ciutadà no. Costa molt d'explicar-li i si ja passa dins del funcionariat o del sector laboral, doncs al ciutadà com podem arribar, com podem millorar perquè participin, com deia no? l'observatori, de totes aquestes polítiques que al final que volem, no? com diu Locanret també, és aplicar polítiques públiques tal i qual. No? Doncs si no som conscients, si no podem exigir ni que es compleixi allò que s'està adjudicant, doncs com podem fomentar que la gent tingui aquest coneixement. Perdoneu si no, si no he atinat, però com a ciutadà volia doncs, recolzar aquesta molt bé. Aposta de Beni. Afegim la darrera intervenció. Hola, bona tarda. Em dic Isidre Rabadà, soc col·legiat del col·legi. Abans, al parlar de la integritat de l'administració pública, en Joan ha fet referència a que hi havia casos de corrupció, però potser hi havia més casos d'ineficiència, que al final s'acaba pagant, s'acaba pagant per aquesta ineficiència, no? I acaba pagant el ciutadà. Doncs a mi això m'ha portat a pensar en la següent cosa. Habitualment els concursos o licitacions es fan
des d'una perspectiva més econòmica i generalment a la baixa, generalment, o almenys això és el que s'acostuma a dir. Però això comporta ofertes temeràries. Llavors, què es fa per part dels tècnics que estan en el tema per evitar aquestes situacions? Perquè ja sabem que les ofertes temeràries suposen a la llarga haver de tornar a licitar una obra que no s'acaba, etc. I jo us vull plantejar una qüestió molt concreta i que l'he viscut en ajuntaments, l'he viscut en l'àmbit municipal. S'acostumen a externalitzar escoles bressol. Es fa un concurs a 2, 3, 4 anys, el que sigui, es fa la licitació, però en aquell concurs ni s'ha previst els increments, els possibles increments salarials per conveni. Com és possible que passi això? Qui vulgueu. I el que cobren les educadores d'una escola bressol és... Jo ja no entro en això, que ja sé el que és. No hi entrem. Però no hi entro. No hi entrem. No, respecte, molt ràpid, respecte de les ofertes irregulars, en principi aquestes ofertes irregulars només es poden admetre si l'empresa que ha presentat l'oferta irregular ha justificat adequadament que aquella oferta no tindrà un impacte en una execució defectuosa, dolenta, incompleta, etc. És a dir, si és capaç de justificar que aquella oferta teòricament anormal pot permetre una execució correcta del contracte, se l'ha d'admetre. Jo quan parlava d'ineficiència em referia a que després no es comprova o es tolera que el contracte no s'executi tal i com els plecs o les prescripcions tècniques deien que s'havia d'executar. Jo crec que això, que en podem dir ineficiència, però també en podem dir corrupció. Respecte de les ofertes temeràries, a veure, en principi, estar legalment i reglamentàriament desenvolupat, legalment previst i reglamentàriament desenvolupat, què és el que s'ha d'entendre per una oferta temerària i, en principi, aplicant una sèrie de criteris, es poden identificar. El problema ve després, quan s'identifica que una oferta de les que s'han presentat està en curs en temeritat, llavors el que diu la llei és que s'ha de demanar explicacions a l'empresa. Escolti, aquests números vostè com els pot oferir? I aquí ens trobem amb el problema que esmentava abans. La resposta de l'empresa, normalment, sovint, aparentment és coherent, perquè nosaltres obtenim això, allò i tal i qual. Però hi ha un límit a la possibilitat de validar aquesta resposta, que és el coneixement del mercat. Al final l'empresa el que diu és a mi els números em surten. I per tant, doncs, que vol que li digui? El que no puc explicar-li és tota la meva comptabilitat. Normalment això passa amb empreses grans. Soc un grup multinacional, tinc preus i per tant estic en condicions de fer-li aquesta oferta tan bona i li garanteixo que doncs, li compliré el contracte. No tenim capacitat d'anar més enllà. Això ens ho hem trobat a la mesa de contractació de l'oficina. La resposta és consistent, és coherent. Anar més enllà voldria demanar, implicaria demanar a l'empresa que ens exhibís tota la seva comptabilitat analítica, cosa que és impossible i a més tampoc. Perquè no tenim coneixement del mercat tan exhaustiu com per dir això és impossible, per molt que diguin que tenen economies d'escala. Llavors, aquí torno a el que comentava al principi. En la fase d'execució, quan portes 25 vegades licitant el mateix contracte, has vist una dotzena d'empreses que t'ho han fet, cadascú amb les seves incidències, millor, pitjor, etc. Si tot això, aquest coneixement, aquestes dades, les has anat acumulant, i el problema és que sovint estan acumulades a la memòria d'una persona que després es jubila i ja ningú no sap res d'allò. ¿Vale? Però si tot això s'ha anat acumulant, documentant i queda allà, doncs és un coneixement que permet que, sense entrar en la comptabilitat analítica d'un grup multinacional, sinó mirant les explicacions, pots dir me les crec, no me les crec. A partir d'aquí ja entrem en d'altres consideracions. Si dius, escolti, això no és creïble, t'exposes a un recurs, un contenciós, em sembla que d'això us heu trobat alguna vegada. Bueno,
ja és gestió i la casuística acaba regnant, però hi ha aquí un problema. L'altre exemple que donava és molt interessant i em toca una fibra sensible perquè jo vaig participar en una licitació d'una escola bressol i és clar, si el plec està ben dissenyat, si el plec de clàusules està ben dissenyat, això s'ha de tenir en compte. S'ha de tenir en compte. El problema és que, i ara salto diguem del cas concret a la Generalitat, hi ha determinats sectors, especialment aquells on hi ha poques empreses que es reparteixen els sectors més o menys oligopòlics, en què és molt difícil realment tenir el coneixement del sector perquè, i el missatge que transmets a través del disseny del PEC de clàusules està molt limitat perquè no tens marge de maniobra. I després hi ha altres sectors, i el problema que jo vaig trobar-me en aquest àmbit és que és un àmbit molt fronterer amb el tercer sector i per tant, fora de dos o tres, jo diria fins i tot que potser un grans operadors que sí que tenen molta tecnologia en aquesta tecnologia, coneixement, capacitat de gestió en aquest àmbit, concretament en la licitació que jo recordo amb bastant de carinyo, doncs se'ns van presentar molta gent amb moltíssimes bones intencions, però amb grans limitacions a l'hora de fer simplement una de les coses que requeria el plec de clàusula, que era presentar un estudi de viabilitat econòmica a 10 anys vista. I al final doncs, deies, hòstia, és que això no quadren els números. Per tant, depèn una mica de l'àmbit en el qual et trobes. De vegades hi ha un problema del sector que és molt tancat, que s'ho han repartit tres empreses i que tots els clients, totes les administracions públiques són cautives d'aquestes poques empreses, grans empreses. Això passa sobretot, per exemple, en el sector tecnològic. I en d'altres sectors et trobes que és realment complicat transmetre aquest missatge de què és el que volem, una bona gestió, aquests són els elements essencials per el perfil dels diversos operadors que hi ha en aquest sector. Bé, ens demanaven com podem fer arribar la informació a la gent perquè puguin participar. Aviam, aquí és una mica el que dèiem abans. És molt difícil fer arribar la informació a la gent. Nosaltres, per exemple, amb algunes administracions fas moltes informacions públiques de moltes coses i si tens sort, a vegades, amb un document et presenta una persona, una d'allòs, i se l'ha llegit sis. Però la gent ho sap. Jo crec que la gent sap que té aquesta possibilitat. Clar, és que a mi no se m'ha acut una manera, vull dir, no sé, com no fem publicitat a la tele, les administracions, i de dir, escolteu, entreu a la pàgina web del vostre ajuntament. Jo crec que hi ha molta gent que no, evidentment, però hi ha molta gent que ho sap, però que li és una mica igual. Vull dir, és així de trist. Per això jo abans, quan hem parlat de la ciutadania, diria que el primer problema és aconseguir implicar-la. L'hem d'aconseguir implicar. De veritat, jo no sé com, ja m'agradaria saber-ho, perquè si hi ha grans eines de participació avui en dia, els ajuntaments i les administracions pengen i publiquen documents i digueu-me què d'allòs, i ningú hi participa, o quasi bé ningú hi participa. I si participa algú, amb alguns són entitats o d'allòs, difícilment ciutadans. I hi ha coneixement, i vull dir, no tota la ciutadania, evidentment, però i si la que en té coneixement entrés, participés i en parlés, al cap de dos mesos hi hauria més gent que en tindria coneixement, però és que la que ho sap tampoc la utilitza, tristament i desgraciadament. Bé, un segon. Una frase. Jo afegiria a el que has dit un petit matís. Falta, penso jo, un cert recorregut en matèria de transparència, perquè no tot és penjar dades, hi ha moltes dades disponibles, sinó també que aquestes dades parlin i que la gent entengui el que diuen aquestes dades. Això és un altre nivell, i en d'altres països, per exemple, l'Amèrica Latina, de Mèxic, és increïble, el portal de dades obertes de Mèxic és un referent mundial, les dades expliquen històries. Aquí les dades estan allà, i si en saps una mica, pots navegar, i si no, estàs molt perdut. Això és, aquí falta un bon recorregut de millora a tots els nivells, locals, fins a la Generalitat també.
Bé, són les 8 i per tant no abusem més de la paciència. Han sortit moltíssimes coses que ens seran molt útils en el desenvolupament del projecte iMonitor els mesos següents. Us anirem fent partícips també i ens queda només agrair als tres ponents la seva saviesa i les seves aportacions. Merci, comptarem també amb vosaltres endavant i a tots vosaltres la participació i l'assistència. Gràcies i fins una altra. Gràcies.